Com estàu, amics? Avui, vos xer, sí, des de dins el cotxe, el lloc on més mos agrada estar, el lloc on passam més hores, fins i tot hi passam més estona que asseguts en el vàter mirant el mòbil. Sí, el nostre vehicle. Conduís la primera setmana a 80 per la via de cintura. Heu sobreviscut? Això és bo, extraordinari. A veure, avui vos vull xerrar d'una qüestió molt important, perquè s'ha de reconèixer que els mallorquins aquest tema no el duim bé. Quin tema? Aquest. Sí, els intermitents, aquell llumet que s'encén i que s'apaga i que serveix per indicar la direcció cap on prendràs. Jo sé que tu, com a bon mallorquí, no el vols emplear per una raó molt clara, que poc mos hi importa on vas. Jo ho entenc, però fent cas que és per seguretat i que no costa tanta pena. Emplea-el de veres, és moure un dit per amunt o per avall i ja està, o pitjar un botó si t'atures. Important. Pitjor que no emplear-los, és emplear-los una vegada ja és tard. Per favor, aquesta gent que vos aturau per aparcar i quan vos heu aturat, poseu-se intermitent, que ja ho sé, que quasi m'he menjat el teu cul, que ara ja no me fa falta. Per favor, posa-lo un poquet abans i estarem millor tots, que no costa tanta pena que després els forasters se'n riuen de nosaltres perquè no empleam els intermitents i tenen més raó que un sant. Ja que hi som, una altra cosa molt mallorquina és circular per l'autopista, pel carril de l'esquerra, a 80 per hora. Per molestar, perquè és el nostre dret. Escolta, no foteu més. Si voleu fer això, vos foteu a la via de cintura i la feis per amunt i per avall i per avall i per amunt, que teniu tot el dret a fer-la a 80 pel carril que vulgueu, que no se pot anar més aviat. I una cosa més, ja que hi som. Escoltau, qui conduïu en gorra, no faceu de beneis, que conduir en gorra fa foraster. Au, estimats, i sobretot, faceu el que faceu amb prudència. Fins a la propera.